Ei, hola! Saps què? He après a fer un truc de màgia. Mira, veus aquesta boleta? Me la guardo dins de la mà, faig una mica de màgia, fiu, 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 i... Tada! Ha canviat de color! Què et sembla? Doncs espera que encara no he acabat. Torno a guardar-me-la dins de la mà, faig una mica més de màgia, fiu, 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 i... Tada! Ha desaparegut! Impressionant, oi? Ah, que has vist com queia la boleta? Ja, doncs si vols que et digui la veritat, la primera vegada tampoc ha canviat de color. Ho he fet jo en l'edició del vídeo. Però vaja, el truc del canvi de color i la caiguda de la boleta només era una excusa per parlar-te del canvi i la caiguda de la preposició, que, si no saps ben bé de què es tracta, fixa't en aquestes oracions i digues si creus que són correctes. L'esport contribueix a que el cervell estigui més receptiu. Confio en poder assistir al concert. Què? Ja ho tens clar? No? Doncs queda't amb mi fins al final del vídeo i t'explico quin problema tenen. Som-hi! Les dues oracions que hem vist fa un moment són incorrectes i totes dues tenen problemes a causa de les preposicions. Però què els passa a cadascuna d'elles? Comencem amb la primera. L'esport contribueix a que el cervell estigui més receptiu. Mira, el problema d'aquesta oració, tal com potser ja has endevinat, és que en registres formals no és adequat usar les preposicions a, de, en i amb davant de la conjunció que. I per evitar aquest problema tenim diferents opcions. 1. Podem elidir la preposició i deixar només la conjunció. L'esport contribueix que el cervell estigui més receptiu. O 2. Si la solució anterior no ens convenç o ens sembla que queda una mica forçada, sempre podem desfer la combinació intercalant-hi algun element. En aquest cas, per exemple, podem dir l'esport contribueix a fer que o al fet que el cervell estigui més receptiu. Fàcil, oi? Ara bé, és molt important que no confonguis aquestes combinacions amb les combinacions de preposició més pronom relatiu que sí que són correctes. En una oració del tipus he abandonat el projecte en què treballava, la combinació en què no té cap problema, perquè aquest què no és una conjunció, sinó un pronom relatiu tònic que, a més, va amb un accent obert damunt la e. En cas de dubte, pots fer la substitució del què per el qual, la qual, els quals o les quals. I si funciona, és que es tracta del relatiu i que la construcció està bé. He abandonat el projecte en el qual treballava. Sí? Doncs vinga, anem a per la segona oració. Confio en poder assistir al concert. I el problema d'aquesta oració té a veure amb la selecció de la preposició, perquè, tot i que el verb confiar acostuma a anar amb la preposició en, confiar en registres formals és preferible no usar les preposicions en i amb davant d'infinitiu. I què podem fer per resoldre el problema? Doncs simplement cal substituir aquestes preposicions per a o de. Confio de poder assistir al concert. Per cert, el canvi de la preposició no s'aplica en la construcció en més infinitiu quan té valor temporal. M'he emocionat en escoltar el discurs. Fixa't que aquest en escoltar té el significat de quan he escoltat i aquí l'ús de la preposició és perfecte. En realitat el canvi i la caiguda de la preposició, que són els dos casos que hem vist, només s'apliquen en els complements de règim verbal, que són aquells complements que van introduïts per una preposició que ve exigida pel verb, com seria el cas d'acostumar-se a, comptar amb, adonar-se de o creure en. Fixa't en aquest exemple.
Encara no m'he acostumat a l'horari d'hivern. Acostumar-se a. Aquest verb va amb la preposició a. Ara bé, a l'oració encara no m'he acostumat que l'horari canviï, la preposició cau, perquè hi ha la conjunció que. Tot i que, si la construcció resultant et sembla massa forçada, recorda que en comptes de dir la preposició pots afegir una falca enmig. Encara no m'he acostumat al fet que l'horari canviï. I ara davant d'infinitiu. Encara no m'he acostumat a llevar-me tan tard. En aquest cas deixaríem la preposició a, perquè si te'n recordes hem dit que a i de són justament les preposicions que cal usar davant d'infinitiu. Un altre exemple. Compto amb tu. Comptar amb. Però compto que m'ajudaràs. Elidim la preposició davant la conjunció que. I compto a venir o compto de venir. En aquest cas, canviem la preposició amb per la preposició a o de a causa de l'infinitiu. I ja està. Fàcil, no? Doncs si tens ganes de practicar una mica, vés a la descripció del vídeo. T'hi he deixat un enllaç als itineraris d'aprenentatge de llengua catalana de nivell de suficiència perquè puguis fer alguns exercicis de repàs. I si t'ha agradat el vídeo, no t'oblidis de fer-me un m'agrada. Fins la propera!